Prades, històricament, ha sigut la capital del comtat de Prades i també és la capital de les muntanyes de Prades, el centre de tots els poblets que l'envolten i que viuen dins el massís de les muntanyes. Prades és una vila emmurallada. La muralla veieu que surt aquí des de l'església i dona la volta al poble. I aquí al darrere veieu un arc que és del segle XIII i com aquest n'hi havia 3 més, dels que encara se'n conserva algun. El sobrenom de Vila Vermella de Prades ve donat pel color característic de les seves pedres, com les que veieu a la muralla, que és la típica pedra de saldó. El que passa és que també veieu la pedra blanca, que també és d'aquí de la Prades, però és d'una altra zona. És la típica, com aquesta, pedra de calç, que també es pot veure aquí a la Creu de Terme. La plaça Major és el punt neuràlgic on se realitzen totes les activitats, on hi ha l'església, amb la típica pedra vermella, la font renaixentista, també molt coneguda per tot arreu, i la plaça Porxada dona nota de la importància que tenia, sobretot quan se feien les 4 fires que es feien de bestiar, i sota els porxes era un lloc on se podien fer els tractes, tancar els tractes, i ara actualment hi ha restaurants, hi ha bars i molta activitat, sobretot a l'estiu, una zona molt turística, sobretot pel clima i també per la proximitat del poble. La llegenda de la Mare de Déu de la Bellera diu que un pastor va trobar la Mare de Déu baix a la font de la Bellera. I la Mare de Déu la prenia cap al poble, dins el Sarró. I el Sarró, quan era dalt al coll de Sant Roc, li marxava. Se'n tornava cap a baix a la font. I llavors li van dir què volia fer. Si volia venir al poble o viure aquí a la Bellera. Ella va dir que volia viure a la Bellera. Llavors va tirar una maceta de la paleta, que és un martell de la paleta, de baix de 200 metres cap aquí dalt, i va petar aquí. Llavors li van dir que fessin d'aquí, i llavors la Mare de Déu sempre ha viscut en aquesta cova.